des del centre de teràpies us volem desitjar... En aquestes festes tan especials i familiars... Que gaudiu de pau i benestar amb els vostres. Un Nadal més, tot l'equip de l'escola... Us fem arribar aquesta felicitació nadalenca. Perquè gràcies a vosaltres formem una gran família. Incorporant novetats amb esperit d'equip i amb noves propostes per l'any vinent. I ara que ja coneixeu a tots els professors de l'escola, dir-vos bon Nadal i feliç any 2020!